us convido a que veieu a Al Batista explicant les històries de la Costa Brava. Però això serà un altre dia, eh? Això... Avui no estic preparat jo, perquè tampoc no sé quina... O sigui, tinc tantes històries per contar que de veritat ara no sabria per on començar. Per tant, me les tinc que classificar. Vale. I també és veritat que tu tens unes històries a la Costa Brava i després tens moltes històries en el món de la restauració. Ah, sí, clar, perquè ha sigut una feina que l'he fet amb molt de gust i molta paciència perquè es té de tenir. Explica'ns allò de que anàveu a Andorra a buscar... Bueno, no, això és una anècdota d'un soci meu i jo que teníem un negoci de restauració que us anava molt bé perquè, en fi, a part de que es menjava amb molta quantitat, era qualitat, perquè tothom, en aquests anys, als anys 80 i al principi dels 70, o a mitjans, la gent no era tan sibarita de menjar poquet, del platet, no, era jo vull menjar bé i fort. I nosaltres vam agafar aquesta fórmula, un menjar de qualitat, però amb quantitat. I va començar a tenir molta feina i molt èxit. I me'n recordo dels banquets i bodes que feien i tot això, però quan arribava el sopar pel cap d'any, nosaltres fèiem viatges a Andorra. I clar, com ho podíem fer això? Doncs mira, fem una cosa, el dia que fèiem festa a tot el personal, cadascú anava amb el seu cotxe. Tot corria a costa nostra, el soci amb el seu cotxe, la dona amb el seu cotxe, la meva dona també amb el cotxe, l'altra amb la nòvia, en fi, anava un fotiment de cotxes. I clar, tots portaven una quantitat de crancs, d'ampolles, de cava, de cafè, històries, no? I feia uns menús de les coses que baixaven d'Andorra i tothom anava de legal. Però clar, era tanta la quantitat de gent que anàvem que fèiem el sopar i fèiem menjars per tothom durant totes les vacances de Nadal i Cap d'Any. I aquesta és una petita anècdota. Continuarem. O sigui, vosaltres trèieu més duros al duro dels que tenia, eh? Bueno, era una manera de comprar barat. Avui tampoc existien aquests caix tan bèsties que hi ha ara i t'ho poden servir a domicili. Abans tenies que buscar-te la vida. I comprar bo perquè Andorra era bo, eh? Era qualitat. I coses fèiem, o sigui, fèiem uns menús que aquí us haguessin costat molt car. Què fèiem nosaltres? Mirar de comprar el més barat possible per no encarir els preus. O sigui, que mesclaven qualitat i preu, però a base d'esforços, diguéssim, no? Bueno, jo diria que això és una filosofia, eh? O filosofia, són anècdotes, i d'aquestes en tinc moltes. És a dir, que ho deixarem per al pròxim episodi, sisplau.